Contenta de poder-vos parlar de dones dels anys 20, concretament de la Garçon, Dones Úniques Catalanes i l'Obrera Tèxtil. Per què fem aquestes tres dones? Doncs perquè bàsicament estem parlant de més de 1.000 milions de dones als anys 20. Actualment són 8.000 milions de persones i parlar de les dones, per exemple, dels anys 20 d'ara, seria parlar de més de 4.000 milions de dones. Als anys 20 era parlar d'un milió de dones, de 1.000 milions de dones, però són tantes realitats, tan diferents, que és impossible parlar d'allò, d'una essència de com vivien les dones als anys 20. Seria una mica com si avui ens preguntéssim com viuen les dones i parléssim tant de l'exemple de l'Àngela Merkel com de les dones refugiades que han d'agafar pateres, no? Són realitats femenines molt diferents, i és que la història de les dones, afortunadament, doncs és molt variada i no podem parlar de la història de la dona. Per això també parlem sempre de dones, Dia Internacional de les Dones, perquè és una realitat múltiple i infinita. Per tant, com està enfocat aquesta xerrada? Doncs la primera cosa que m'agradaria fer és parlar de la situació general que vivia als anys 20 a nivell mundial, a l'àmbit espanyol, a l'àmbit català, simplement perquè ens situem de la importància que van tenir els anys 20. Després parlarem d'una tipologia de dona que va emergir als anys 20 i que em sembla especialment interessant, que s'ha vingut a denominar la Garçon. I us posaré l'exemple d'en Marie Schwarzenbach i la Ela Mallard i un llibre que vaig escriure amb Emma Viladesau, que parla precisament d'aquestes dues dones. Tot seguit traslladarem el focus d'atenció a Catalunya i parlarem d'algunes dones il·lustres, concretament les que apareixen al meu llibre Dones Úniques, per arribar al cas més anònim i més modest de tots, que és l'Obrera Tèxtil, que també està molt present a la meva última novel·la, Premi Prudència i Bertrana d'aquest any, perquè és de l'última, podríem dir, perquè és de finals del 2019. I fins al setembre del 2020 n'hi haurà una altra. Bé, després, doncs, farem això. Doncs comencem una mica explicant quines eren les característiques o què podem explicar dels anys 20. Jo començo amb el 1918, perquè passa un fet extraordinari, que és que Alemanya signa l'armistici que posa fi a la Primera Guerra Mundial. Això és molt important perquè aquests anys 20 és un període entre guerres, un període de llibertat, d'explosió de noves realitats, i per això em sembla que havíem de començar amb aquest any, amb la fi de l'armistici de la Primera Guerra Mundial. Espanya forma govern amb Maura i Cambó i la fundació es funda a Madrid l'Institut Escola, que tindrà una gran repercussió en la pedagogia catalana. Per exemple, Maria Aurèlia Campmany sempre parlarà de la importància que va tenir per ella estudiar a l'Institut Escola. Mor Apollinaire. Es publica el 1918 també la Gramàtica Catalana de Pompeu Fabra i es posa en marxa les xarxes de biblioteques comarcals. Això també tindrà una gran importància, bàsicament perquè nosaltres també som hereus i hereves d'aquesta voluntat de portar centres bibliotecaris al màxim de prop possible de les persones. Àustria reconeix la independència de Txecoslovàquia, Polònia, Iugoslàvia i Hongria. Rosa Luxemburg i Zapata són assassinats. Es formula la teoria que l'univers s'expandeix. Es funda la Bauhaus, la fundació també de United Artists, que comença tota l'època daurada del cinema. A Espanya hi ha el Reial Decret que fixa la jornada laboral en 8 hores, com a mínim teòricament. Es funda el Banc Central i el primer congrés de la CNT a Madrid. Primer tram del Metro Madrid i la publicació de la crisi de l'humanisme per Ramiro de Maeztu. I Catalunya publica el primer llibre d'estances de Carla Riba. Això estem parlant del 1918-1919. Després, el 1920-21,
Adolf Hitler funda el Partit Obrer Alemany Socialista i s'inicia la novel·la negra americana amb el grup Black Mask del Mogridiani, publicació de Divines Paraules de Valle Inclán, assassinat del advocat laboralista Francesc Layret, Eugeni d'Ors renuncia als seus càrrecs, la institució de les lletres catalanes, al centre d'estudis catalans, bé, s'instal·la a Madrid, això causa un gran rebombori, es presenta a l'orquestra Pau Casals, el 21 la primera edició del Tractatus de Wittgenstein, descobriment de la insulina, s'estrena sis personatges en busca d'un autor de Pirandello, independència d'Irlanda. Espanya és assassinat al cap del govern, Eduardo Dato. Segon govern, Maura Cambó, derrota de l'exèrcit espanyol a Marroc. Això crearà una gran sensació de desànim a tot l'estat. I fundació del Partit Comunista com a escissió del PSOE. Catalunya publica, hi ha la publicació de l'irradiador del Port i les gavines de Salvat Papasseit i es comença a construir la Via Laietana. 22-23. 22, Mussolini, cap d'estat del govern italià. Gran Bretanya reconeix Egipte com a estat independent. Es descobreixen les tombes de Tutankamon. Edició d'Ulisses de Joyce. El senat francès rebutja concedir el vot de les franceses. Ens hem adonat que portem ja 4 anys d'història i per primera vegada apareixem a les cròniques oficials i ho fem perquè se'ns ha rebutjat el dret a vot. Jacinto Benavente rep el Premi Nobel de Literatura. Es publica la segunda antología poética de Juan Ramón Jiménez. A Catalunya, Francesc Macià funda el grup polític Estat Català. Les pintures romàniques per Folch i Torra se'n van de les esglésies del Pirineu i es porten al Museu de Barcelona, allò que es treuen els frescos de les esglésies. Joan Miró pinta el cèlebre quadre a la Masia. S'acaba la Via Laietana. El 23 es proclama la República de Turquia. A Espanya rep ja un cop d'estat del Primo de Rivera i Ortega Gasset funda la revista d'Occidente que avui en dia encara existeix. A Catalunya Einstein visita Barcelona, mor Domènec i Montaner i s'edifica el cinema Coliseum. Un gran cinema enorme i per tant veiem la importància d'aquest nou sistema d'entreteniment de masses que és el cinema que triomfa, no? Es funda la Societat Catalana d'Antropologia. Stalin accedeix al poder de la URSS, el 24, es formula la teoria del Big Bang. A Espanya hi ha la fundació de Telefònica, es publica l'agonia del cristianisme de Miguel Unamuno, amb aquell llibre Perd la càtedra a Salamanca. A Catalunya, Rovira i Virgili funda la revista Catalunya. Stravinsky dirigeix algunes obres del Liceu. El 25 es publica La meva lluita de Hitler, primer congrés del Ku Klux Klan, s'estén el cuirassat de Potemkin, que és una obra cèlebre en la història del cinema, i es publiquen obres, novel·les tan emblemàtiques com Manhattan Transfer o El gran Gatsby. A Catalunya se suprimeix la Mancomunitat, per una pitada de l'himne de l'Espanyol es tanca el camp del Barça i Prudenci Bertrana publica Jo, memòries d'un metge filòsof. El 26, Hirohito és coronat emperador de Japó. S'inicien les dictadures de Portugal i Polònia, primeres emissions televisives de la Royal Institute de Londres. Això és important, cinema, televisió, revistes, una nova cultura simbòlica pensada per la classe obrera que farà canviar la nostra percepció, la manera que ens veiem, la manera que ens interpretem, la manera que vivim sentiments com l'amor o el consum. Mor Rilke, Buster Keaton dirigeix el maquinista de la General. Espanya es rendeix al Marroc Abdek el Krim, això és molt important per l'autoestima nacional, que era el principal dirigent de la revolta contra el domini espanyol i francès. A Catalunya, la Cambra Oficial del Llibre de Barcelona implanta el Dia del Llibre per primera vegada l'any 26, inicialment el 7 d'octubre, per tant, el Dia del Llibre ve d'aquesta data. Pau Casals funda l'Associació Obrera de Concerts i neix l'editorial Barcino. Carla Riba publica grans traduccions del català i el llatí del grec com l'Odissea i publica llibres de poemes com els llibres d'estances. És important Carla Riba perquè la seva dona apareixerà amb una de les dones úniques de les que parlarem.
Però veieu que la història oficial doncs, situarà sobretot a Carles Riba com a diplomàtic, com a poeta, com a traductor. El 27, ofensiva de Chiang Kai-shek contra les forces comunistes a la Xina. Per primera vegada es creu a l'Atlàntic amb avió, Heidegger publica L'ésser i el temps i s'estrena el primer film sonor al Cantó de Jazz. A Espanya es funda la FAI, Federació Anarquista Ibèrica, es funda Iberia, l'aerolínies d'avions, origen de la generació del 27 i Buñuel estrena Un perro andaluz. El 28 i 29, les sufragistes britàniques aconsegueixen el vot. Això és la segona vegada que apareixem amb aquesta crònica oficial com a col·lectiu. Primer pràquing canal de la URSS, es descobreix la penicil·lina, s'estrena l'òpera de tres gals de Bertolt Brecht. A Espanya, en la primera edició de la Lliga de Futbol, el primer guanyador d'aquesta Lliga és el Futbol Club Barcelona, es publica Romancero Gitano de Lorca i Cántico de Jorge Guillén. El 29, Mussolini reconeix el Vaticà com a estat sobirà. Crac de la borsa de Nova York, s'aprova el pla per fixar les reparacions que han de pagar Alemanya per la Primera Guerra Mundial. Això suposarà per ells una gran humiliació i serà una de les causes principals perquè es produeixi la Segona Guerra Mundial. Es publica Déu a les armes de Hemingway, una habitació pròpia de Virginia Woolf, ull que és la primera vegada que apareixem en la crònica oficial i ho fem amb nom propi, Virginia Woolf. Es publica també El falcó maltès de Hammett, primeres vinyetes de Tintín i Popeye. A Espanya, primer film sonor del cinema espanyol. Ara s'ha descobert que uns 5 anyets més tard, amb una pel·lícula, acaben de trobar una pel·lícula sonora d'una directora. Catalunya se celebra Poeta en Nova York de Lorca i a Catalunya se celebra la gran exposició internacional a Barcelona, i un dels edificis més emblemàtics és el Mies van der Rohe. Es creen molts edificis de l'estil de noucentisme arquitectònic, es crea Ràdio Associació de Catalunya i es crea també l'Escola Massana. Ja estem a l'últim any, a l'últim any d'aquesta dècada prodigiosa. Comencen les dictadures de la República Dominicana i del Brasil, publicació Mentre agonitzo de Faulkner. Marlene Dietrich protagonitza la pel·lícula L'àngel blau, es descobreix el planeta Plutó. Espanya, dimissió de Primo de Rivera i formació del govern de Berenguer. Les principals forces republicanes signen el Pacte de Sant Sebastià, publicació de la rebel·lió de les masses d'Ortega i Gasset. A Catalunya es funda l'associació Palestra, la Fundació La Palestra, que és una entitat patriòtica i cultural. També es funda el Bloc Obrer i Camperol, que és un partit comunista en el qual hi serà el pare de la Teresa Pàmies, Tomàs Pàmies, com a un dels principals dirigents de Lleida. Es publica l'Aura, la ciutat dels Sants, de Miquel Llor, i en aquest any encara no arriba el sufragi femení a l'estat que arribarà l'any 31. Què veiem d'aquesta dècada? Doncs una gran fe en la tecnologia, una gran fe en la ciència, en el progrés, els anys de les grans avantguardes. És uns anys de molta inestabilitat política i és també els anys on apareixen aquests grans sistemes que canviaran la nostra manera de viure, la cultura i l'entreteniment, que és la televisió, el cinema, les revistes, tot el món de somnis de Hollywood. Us he portat aquí les dones que al llarg d'aquests 110 anys, 120 anys, perdó, han guanyat el Nobel. Són un total de 15 dones i a mi em crida l'atenció que precisament als anys 20 hi hagi dues dones que guanyen el Nobel. Fixem-nos, una, cap, per a tornar a tenir dues dones o tres que guanyen el Nobel ens hem d'anar als anys 90, als anys 2000, als anys 2010. Per tant, a mi em sembla que aquest és un indici d'alguna cosa d'aquesta explosió del poder femení. Parlant de poder femení, tenim aquí a la Garçon, que és la manera doncs, que s'ha denominat aquesta dona andrògena, lliure, que d'alguna manera capgira
l'ordre de les coses. Jo crec que no és una dona que vol ser masculinitzada, sinó que és una dona que vol explotar doncs, els gèneres per aconseguir una nova quota de llibertat. Hi ha un llibre molt interessant que es diu De la garçona a la pin-up de Mercedes Expósito García, que està publicat a la Universitat de València, que explica la importància de la garçon. Bé, com és aquesta garçon, no? És una manifestació femenina rupturista que apareix exclusivament als anys 20, als alegres anys 20 d'una Europa que vol oblidar els morts. Vull dir, només apareix aquesta època i apareix durant molt pocs anys com a possibilitat d'un nou model de dona, no? A partir dels 30 aquest model de dona desapareix i es torna en rols molt més tradicionals per la Segona Guerra Mundial, es torna una feminitat submisa, còmplice, que de la dona domèstica, de la dona que segueix la norma repressiva que li ha estat assignada, no? La garçon representa una ruptura, una subversió i es trenca les diferències entre sexe i gènere. D'alguna manera, ara que es parla tant de com superar el sistema binari, elles ja ho feien, això. Volien... aquesta nova indumentària és una manera també masculinitzada, en cert punt, és dir, jo també vull la llibertat, jo també vull les possibilitats que tenen els homes i els vull per mi, aquestes possibilitats, no? Són dones rebels que volen tenir una vida lliure, independent, tenen un model de cos diferent, és un cos bronzejat, atlètic, no com les d'abans, les dones dels anys 10, del 1900, que són dones més com tímides, que es posen pobos talcs a la cara, que tenen un rol discret, com jo... Aquestes no, aquestes són jo m'atreveixo a qualsevol cosa i jo estic aquí a primera línia i no tinc cap problema. Són dones que tot això de la castedat i la puresa virginal dels anys anteriors no ho rebutgen i lluiten per l'amor lliure, practiquen la bisexualitat, es neguen a casar-se, no volen casar-se. Això també és una característica molt significativa, que el meu destí no vull que sigui el fet d'haver-me de casar. Tenen una ideologia, això és molt important, tenen unes idees, tenen una manera de pensar, són dones que es reivindiquen a si mateixes com a pensadores, són dones pacifistes, sufragistes, feministes, coquetegen amb el socialisme, amb un món menys explotador, són dones que vagin on vagin, miren la situació de les dones, reivindiquen la situació de les dones, és una dona progressista, vanguardista, i tot això ho volen ser sense sortir del sistema, és a dir, jo per ser lliure, jo per poder-me atrevir a fer coses, no tinc per què ser una prostituta o tenir un trastorn mental i sortir del sistema, perquè normalment les formes de sortir del sistema sempre són molt doloroses. No, elles volen canviar el sistema des del sistema i ser elles les que d'alguna manera doncs seran les protagonistes del seu destí. Són dones que volen tenir una professió, que volen tenir la seva independència econòmica i que no volen tenir un destí determinat a la casa, a la modernitat. Aquestes dones són sovint considerades egoistes, vampíriques, diabòliques, andrògenes, dones desnaturalitzades i quan hi ha aquest model de dona doncs té uns anys i s'acaba... doncs imposant el model de la pin-up, que aquí hi hauria un model de la pin-up, que la primera cosa que veiem és que torna a exhibir el seu cos. La garçon no, la garçon exhibeix les seves idees, exhibeix els seus pensaments, la seva formació, i el cos el tapa. La pin-up no, és una gestualitat infantil, innocent, no tenen ideologia, és allò, jo no em plantejo temes polítics, jo en casa meva i cuidar dels fills i de la casa en tinc prou. Bé, que després no serà tot tan blanc i negre, evidentment, però acaba doncs, triomfant aquest model de la ingènua, de la dona infantil, que bé, que després ni serà tan ingènua, ni serà tan infantil, i també tindrà les seves rebel·lies, però aquest model andrògen de la garçon doncs, desapareix. No? Bé, efectivament, hem dit que eren uns anys molt importants pel cinema,
per la televisió, per les revistes, i aquest model de la garçon no és acceptat i s'aposta claríssimament per la pin-up. Queda com a petita manifestació de la garçon, i em sembla que l'única referent que tenim és la Katharine Hepburn, que jo crec que és una dona diferent. Aquí la veiem vestida amb un trajo pantalón, aquí amb una camisa, bé. I us he posat aquí a la Sinéad O'Connor perquè va fer una cosa que a mi em sembla bastant representatiu d'aquesta manera de fer a lo garçon, no? Que és que ella va anar als estudis de discogràfics i es va presentar doncs, amb el seu cabell per aquí, amb les seves botes, els seus jersei, i es va posar a cantar. I la indústria, o sigui, bé, la persona que manava, l'home, no la persona, l'home que manava en aquell moment de la discogràfica, li va donar un feix de diners i li va dir: ens agrades molt, ets molt bonica, ens agrada molt la teva veu, amb aquest feix de bitllets, sisplau, vés a la perruqueria, posa't unes ondes, posa't, compra't un vestit ben escotat, posa't uns talons i torna feta una dona sexy, que és el que ven, no? I ella va tornar exactament amb la mateixa indumentària i amb el cap absolutament rapat, no? Com una rebel·lia, rebel·lia, això també és molt corrent de la garçona, rebel·lia, d'aquest estereotip de la dona sexual, de la dona que ha d'exhibir el seu cos i que el missatge que més està donant és soc atractiva, no? En comptes de la seva vàlua en altres àmbits, no? Després, com a exemples de pin-up, us he portat doncs, dues dones que a mi em semblen absolutament extraordinàries, que tenen una vida absolutament interessantíssima, que és la Anne-Marie Schwarzenbach i la Ella Mallard. L'Ella Mallard era una dona, totes dues són de Suïssa, són dones doncs, que el que van fer doncs, és que, per exemple, la Ella Mallard era esportista olímpica, era una dona que va viatjar moltíssim per tot el món. Aquí, per exemple, tinc algun llibre d'elles, bé, tinc molts llibres d'elles, de l'Anne-Marie Schwarzenbach, de Valle Feliz, bé, tinc molts llibres, perquè n'hi ha moltíssimes, no? Estic buscant un de la Ella Mallard, en tinc moltíssims, però bé, són de viatges, de l'Himàlaia, de moltíssims llocs que van anar, i és una dona doncs, que va explorar tot el planeta sense frontera, sense por, amb viatges en solitari, amb companys, és una dona doncs, que va explorar tots els llocs ignots, aquesta idea de viatge, del viatge per descobrir-te tu mateixa. El viatge va ser de les primeres que se'n va anar a la Índia, que va estar amb un gurú, que va estudiar tots els secrets, per exemple, del ioga. Bé, és una dona que a Suïssa té una associació d'amics. I la Mallard, la Anne-Marie Schwarzenbach, era filla d'una de les empreses més importants metal·lúrgiques de Suïssa. Eren una família molt, molt rica. Però la noia tenia un problema, a banda d'un talent extraordinari, amb la poesia. Té molts llibres, com veieu, aquí, On és la terra de promeses. Bé, és una dona doncs, que ha escrit moltíssims llibres. I era una escriptora molt interessant, però tenia un problema, tot i que va morir molt jove, tenim molta obra d'ella, però tenia un problema que era un addicte a la morfina, sobretot, i amb l'amistat de la Ella Mallard, doncs van decidir juntes fer un camí de Suïssa a Kabul amb aquest cotxe, que és un cotxe que no veieu, però és un Ford de 18 cavalls que se'n van anar doncs, de Suïssa a Kabul, intentant que... O sigui, aquesta, la Ella Mallard, va intentar que la Anne-Marie Schwarzenbach doncs, deixés les drogues perquè el contacte amb la natura, el viatge, doncs aconseguiria fer que s'oblidés de les drogues. Dir-vos que
sobretot en Maris Barschenbach, és un referent cultural, és una icona cultural constant. S'han fet òperes d'ella, s'han fet llibres, s'han fet tesis, s'han fet obres de teatre, s'han fet pel·lícules, s'han fet moltes coses sobre ella. Susan Vega va fer un disc dedicat a Carson McCullers, en el qual doncs, ella fa una cançó dedicada a l'Anne Maris Barschenbach perquè van tenir un petit idili, una història d'afecte, d'estimació, d'admiració. I Susan Vega la coneixeu perquè és l'autora, entre moltes altres coses, de Luca, no? D'aquest gran hit que va ser Luca. I ha fet aquesta cançó que es diu Anne Marie i que, si us sembla bé, us posaré perquè veieu una miqueta aquesta fascinació per aquest personatge. I saw your face, I knew you'd haunt me for all of my life. Rising above me, if you could want me, I'd be. Sees you, everyone knows you. How can I possibly compare? Who could attain you with all of your pain? Who could possibly hold one so fair? Terror, pity. Bé, doncs una miqueta, si la voleu continuar escoltant, doncs està al YouTube i podeu doncs, continuar escoltant aquesta cançó, però ja veieu aquest model de dona esportiva, que neda, que va a cavall, que bé, que té una aparença andrògena, però a la vegada forta i a la vegada fràgil i a la vegada d'alguna manera que no renuncia a res. Aquests són alguns dels llibres que podeu trobar de l'Anne Marie Barschenbach, de la Ella Mallard. Aquest és el Camí cruel, que Ella Mallard explica aquest viatge per Turquia, Pèrsia, Afganistan, amb Anne Marie Barschenbach per intentar, doncs, d'alguna manera, que deixés les drogues. Nosaltres, l'Emma Vilarassau i jo, el que vam fer al descobrir-les va ser fer aquest llibre, Camí d'anada i tornada, editat a Columna fa un parell d'anys, en el qual, doncs, repassant i llegint tot el que s'havia fet d'elles i intentant trobar també una veu molt semblant amb elles, doncs el que vam fer va ser una correspondència imaginària entre la Ella Mallard i l'Anne Marie Barschenbach, basant-nos en la vida que van tenir després de la seu camí de Suïssa a Kabul. És un llibre que ens va presentar a la Casa del Llibre doncs, a Eduardo Mendoza i que va dir que si era real hauria de ser ficció i que si era ficció hauria de ser real. Aquest és un tema que ens va aparèixer molt en aquest llibre. Per una banda, Circe, que sabeu que és un... Bé, aquí hi ha la Circe, que és una gran editorial sobre biografies de dones, em va trucar la seva meravellosa editora i ens va dir, diu, mira, m'encanta aquest llibre, el que passa que jo sé que no és real, que jo sé que aquest llibre no és real, que és ficció, que són unes cartes fictícies entre Ella Mallard i Anne Marie Barschenbach, i per tant jo no us el puc publicar perquè jo em dedico única i exclusivament a publicar biografies. I en canvi, Altair, que sabeu que és una editorial de viatges i hi ha molta gent doncs, que van conèixer a la Ella Mallard i a l'Anne Marie Barschenbach, ens van dir, doncs mira, us agraïm molt aquell llibre perquè vosaltres us heu atrevit a dir el que va passar realment i elles doncs, no ens ho van explicar mai. Per tant,
us ho dic això per la... fins a quin punt les coses són ficció, fins a quin punt són real. És difícil de saber-ho. De totes maneres, sí que és un homenatge a elles, és una obra creativa, i és una obra creativa des del verisme. És a dir, nosaltres vam investigar molt com la Ela Mallard, després d'aquest viatge, se'n va a la Índia per investigar tot el tema, que en aquell moment era molt innovador de l'hinduisme, i l'Anne Marie Schwarzenbach doncs, torna a Suïssa, no és acceptada, se'n va al Congo belga, és considerada, és presa com si fos una espia nazi, queda confinada, torna a Suïssa i mora amb un accident de bicicleta. I tot això que és real, doncs nosaltres en vam fer una història que la podeu trobar també a Edicions La Butxaca. Va sortir amb edició tapa dura, amb edició tapa tova, no? I aquestes són una mica fins aquí aquestes dones tan extraordinàries que en podríem anomenar les Garçon i que trobaríem moltíssims més exemples com Erika Mann, que també té una vida extraordinària, i moltíssims altres models europeus, però que malauradament després del triomf de la pin-up van quedar relegades com individus aïllats i no com un moviment, no com un model de dona que tingués el suport de l'entreteniment cinematogràfic, les revistes, o sigui, no va tenir el suport publicitari del cinema i de la televisió que sí va tenir la pin-up com a model. Vull dir que a mi em sembla que és una pena perquè tot just ara comencem a parlar de princeses cavaller, tot just ara comencem doncs, a deixar que els joves, que els infants puguin tenir el seu model de masculinitat o de feminitat. I nosaltres, doncs, als anys 20, sobretot quan van arribar als 30, moltes dones no els hi vam permetre perquè es va erigir la pin-up com a únic model possible de la dona com cal, no? I això ens hem de treure una mica del cap de que no hi ha dones com cal, només hi ha dones i una dona pot ser tot allò que vulgui ser i expressar-se física i ideològicament de la manera que vulgui. Continuem ara, fem un canvi de lloc i ens n'anem a Catalunya. Catalunya, jo vaig fer aquest llibre amb la Glòria Gasch, que és una idea de la Glòria Gasch, de l'editora de Columna, de que hi havia una gran irrupció de àlbums il·lustrats, de llibres il·lustrats de dones. Hi havia molts amb la Frida Kahlo, molts amb moltes dones conegudes, la Madame Curie, però trobàvem a faltar dones catalanes. Aquest és el primer llibre que va sortir il·lustrat de dones catalanes. I bé, és un llibre que està il·lustrat per la Violeta Crespo, que té unes il·lustracions precioses. I quines serien les característiques que us podria dir d'aquest llibre? Doncs bàsicament són tres. Una, que fos un relat amè, divertit de llegir, simpàtic, anecdòtic, que no fos allò, la biografia pesada de va néixer tal, va fer això i va morir tal. No, sinó un relat divertit que fos sense donar-te'n un curs de feminisme, de valors feministes i que també fos un curs d'ètica, perquè acaba amb allò que en diuen una moralina, una conclusió moral, i bé, i aquest és bàsicament el sentit d'aquest llibre. Quines dones trobem a dins de dones úniques que siguin dones dels anys 20? Bé, trobem a la Lola Anglada, que bé, és una dibuixant, una pintora molt important. Aquí hi ha el dibuix de la Violeta Crespo, perquè veieu una mica com són les il·lustracions d'aquest llibre. Als 11 anys ja publicava els seus dibuixos a la famosa revista Cucut. Va estudiar Belles Arts a la Llotja, però la van expulsar perquè una noia no podia dibuixar homes i dones nusos. Va dibuixar per Patufet, va fer exposicions com la de les muntanyes de Montserrat o sobre contes famosos. Va estudiar a París i va exposar a París gràcies a una beca
Als 28 anys va decidir deixar de ser només un il·lustrador i va començar a escriure les seves pròpies històries. A banda de la il·lustració, a banda d'escriure, és una artista molt completa de ceràmica, escultura, dibuixos a l'oli, aiguaforts. Va fer la revista La Nuri, que la teniu aquí, en què animava les dones a ser més lliures i més modernes. Això també és molt interessant. I publica el llibre El més petit de tots, que veieu aquí, que és una metàfora de la llibertat i de la democràcia en plena guerra civil a l'any 37. I quan va acabar la guerra, doncs, van, d'alguna manera, van intentar que l'oblidéssim. Aquí tenim la Clementina Arderiu, que és el llibre, i en aquesta ocasió he pensat que seria més interessant, doncs, que perquè sentís una miqueta com va, que us llegís la història. Us en recordeu que hem parlat de Carles Riba? Doncs bé, va així. Clementina Arderiu, Barcelona, 1889-1976. Vet aquí una poeta que va reivindicar el seu nom. Va fer un poema que començava així. Clementina em dic, Clementina em deia. És important perquè normalment era coneguda com la senyora Riba, la senyora de Carles Riba. La Clementina no parava de llegir. Vivia envoltada de la flor i la nata dels intel·lectuals del moment. Tot homes. I va viure una situació històrica que va marcar tota una època, la guerra, l'exili i una postguerra a Barcelona. Convivint amb un marit que s'havia convertit en el referent intel·lectual de les noves generacions. Que la Clementina tingués ganes de fer poesia i s'hi atrevís té molt de mèrit. D'altres haurien dit, què he de dir jo, pobre de mi, si ells que tant saben ja ho han dit abans i més bé, però va escriure, Clementina em dic, Clementina em deia. Recordes Caterina Albert que deia que per escriure es necessita un niuet ple d'una mateixa i sols visitat per una mateixa? Doncs la Clementina s'havia deixat créixer un niuet només per ella. Feia d'esposa, de mare, de mestressa de casa, viatjava amb el seu marit, però visitava sempre que podia el seu niuet per escriure els seus poemes. Mira què diu. Nit, porta secreta fora el pit. No et tanca puny ni corda, silenci que recorda nit, només envoltada d'infinit. És un poema d'ella. I és que moltes nits, després de les obligacions, marxava al seu niuet. Dels seus poemes se n'acostuma a destacar la musicalitat i que les temàtiques preferides són l'amor, l'esperança, la religió i la vida domèstica. La crítica ha dit que estava més influenciada per Josep Carner que per Carles Riba. Però nosaltres diem, Clementina es diu, Clementina es deia. No es deia pas ni Carner ni Riba. Va publicar els llibres Cançons i elegies, és a dir, L'esperança encara. I al final va tornar a dir el seu nom, ben clar i ben alt. Una última vegada va reunir tota la seva poesia amb el títol d'obra poètica, 3 anys abans de morir. No volia que oblidéssim el seu nom, tenia coses a dir-nos entre totes aquelles veus tan greus dels homes importants. Clementina Arderiu, poeta única, va atrevir-se a dir el seu nom una vegada i una altra, i la reivindicació, encara que sigui tan amable, sempre és l'inici d'una història. Clementina Arderiu ens ensenya que quan tinguem dubtes, quan tinguem por, quan no sapiguem què fer, diguem el nostre nom moltes vegades per recordar qui som i el que veritablement volem. És per posar-vos un exemple de com estan construïdes aquestes històries. Continuem amb les dones d'aquest llibre, dels anys 20. Tenim a la Maria Barrientos, que era cantant, soprano lleugera, ambaixadora de la música catalana. Quan una dona a aquesta època, als anys 20, es volia dedicar a una mica abans a la música, el lloc més fàcil per fer-ho era cantant d'òpera, perquè allà sempre es necessita gent. Era molt més fàcil això que una carrera de pianista o d'un instrument, perquè a l'òpera sempre n'estava dones. No? Ella va destacar molt aviat, als 14 ja cantava l'òpera l'Africana, als 17 ja cantava l'Acmé a Milà, i es va casar i totes les dones, aquesta època, quan es casaven, s'esperava que deixés la seva carrera com a música, però només va poder aguantar 3 anys i va reprendre la seva carrera i va ser la figura principal del Metropolitan de Nova York. Això són paraules majors, vull dir, tenim una cantant, Maria Barrientos,
que era la cantant, la figura principal del Metropolitan de Nova York, no? Però, malgrat això, venia sempre que podia a Catalunya a cantar amb l'Orfeó Català perquè deia que necessitava cantar les seves cançons, no? Ella va crear una beca per estudis a l'estranger i, el que, a banda de la seva gran categoria com a cantant, el que ens fa veure és aquesta dona que no deixa de cantar pel fet de que es casa. També tenim a Teresa Bartomeu, una dona que la veiem esportista, que la veiem una de les primeres dones que van portar l'esquí, que van ser capaces d'esquiar. Bé, aquí la tenim, a la Teresa Bartomeu, que va guanyar la Copa de la Secció de Muntanya del Centre Excursionista de Catalunya. Aquí tenim a la Justa Balló, recordem que són uns anys de la Xarxa de Biblioteques Comarcals. Què deia per això l'Escola de Bibliotecàries? Hi havia un cartell que deia: aquesta carrera és ideal per una dona i és una de les més nobles professions per una senyoreta. Què vol dir que una feina sigués tan adequada per una senyoreta? Volia dir un sou molt baix. Les bibliotecàries eren molt mal pagades, però era pràcticament una religió, com ho és ara, la religió dels llibres, de la gent que creiem en el poder de la lectura, i portar els llibres a la classe obrera, portar els llibres a tothom, doncs era una cosa en què s'hi van lliurar amb cos i ànima. Ella sabia anglès, se'n va anar amb una beca a Londres, va conèixer les County Libraries, que són els bibliobusos, i doncs va portar tots els bibliobusos durant la guerra, portava més de 2.000 llibres al bibliobús, se n'anaven viatges durant tot el dia portant llibres aquí, portant llibres allà, portaven els llibres al front, algunes van morir en accidents com la Concepció Blanzó, i quan es va acabar la guerra, fins i tot en plena dictadura, la Justa Batlló va aconseguir que es commemorés el centenari de Jacint Verdaguer. Una dona també fascinant, l'Aurora Bertrana, filla de Prudenci Bertrana. Tenia molt de garçona en el sentit d'aquest anhel de llibertat, no? Va estudiar violoncel, el seu pare no volia que s'adiqués a l'escriptura perquè deia que amb un escriptor ja n'hi havia prou. Va debutar a l'orquestra de Jazz Women de l'Hotel dels Alps, a Suïssa, i que era la primera orquestra de jazz de dones d'Europa. Tenia dues passions, que era viatjar i escriure, aquesta cosa de la independència, i va escriure Paraïsos Oceànics, quan viatja a Tahití, que va ser un escàndol molt gran. Hi ha documentats les conferències a l'Ateneu de l'Aurora Bertrana i tot el que suscita. Se'n va anar al Marroc, va anar allà on hi havia les dones tancades, els harems, els prostíbuls, el Marroc sensual i fanàtic, va publicar. Això és molt important amb elles quan viatgen. Es pregunten com estan les dones i busquen quina és la seva situació. La seva situació sovint d'estar sotmeses i ho denuncien. Trobarem moltes dones dels anys 20 que denuncien les situacions de les dones d'altres països, cosa que era una mirada que normalment la masculina no tenia. Es va exiliar durant la guerra i el tornava a escriure altres tipus de novel·les com Tres presoners o Entre dos silencis i les seves memòries de dos volums. Tenim també dels anys 20, que dels anys 20, en el sentit que els anys 20 van en plena activitat i van portar a terme moltes coses, la Francesca Bonmaison. Coneixeu aquest edifici de la Bonmaison, que és un institut de cultura, una biblioteca, bé, un lloc un espai cultural per a les dones. Té una gran importància la Francesca Bonmaison perquè va crear la Biblioteca Popular de la Dona, un lloc on les dones aprenien a cosir, on aprenien confecció, i és absolutament pionera, vull dir, ho va fer abans que la Biblioteca de Londres i de París de les dones, vull dir, és una absoluta innovadora. Va fer que milers de dones poguessin aprendre a llegir, confecció i domes, formació, i que aconseguissin feina, allò que dèiem tan important, no? De feina, i 1.600 dones trobaven feina cada any gràcies a ella, la Francesca Bonmaison. Com veieu, jo vaig ràpid, simplement perquè us quedin els noms i si les voleu investigar, doncs hi ha molta bibliografia. També tenim a la Margarida Comas, que és de Mallorca, va ser biòloga,
No la deixaven fer servir els laboratoris de manera normal i també va estudiar pedagogia. I va ser una innovadora de la innovació pedagògica, de la igualtat social, dels drets de les dones, i la seva activitat com a biòloga i pedagoga està recollida en diferents revistes franceses i també al butlletí de la Reial Societat Espanyola d'Història Natural. La Teresa Mañé, bé, és la mare de la Frederica Montseny, la primera ministra espanyola. Era una dona que va ser escriptora, mestra, periodista, catalana, lliurepensadora i referent de l'anarquisme espanyol. Fixem-nos en un detall. No estic parlant de cap dona mai pobra, de classe baixa, obrera, analfabeta, que és el gran gruix de les dones dels anys 20. Fins i tot la Teresa Mañé, que podríem dir que era bastant modesta, era la filla de l'hostal del poble, un hostal que tenia prou diners o prou de convicció del futur de les dones per ajudar-la o per deixar que estudiés magisteri. Teresa Mañé va estudiar la carrera de magisteri. Això per la majoria de les obreres no era possible. Eren tretes d'escola amb 10, 11, 12 anys, com la Teresa Pàmies, que era d'una família molt pobra i aprenien a cosir o entraven a la fàbrica i passaven molt poc temps a l'escola, no? Després, una altra gran dona, l'Olga Sacharoff, que és una pintora excepcional, que va arribar a Barcelona fugint del conflicte de la Primera Guerra Mundial i és una gran pintora cubista, figuratista, una excel·lent pintora que cal reivindicar. Aquí tenim un quadre d'ella i ja veieu la seva qualitat. Un altre referent, la Rosa Sensat, la referent pedagògic absolutament, una mestra que va treballar activament pel desenvolupament de l'escola pública catalana, creant una pedagogia basada en el respecte al nen, a la nena, en la integració del joc, el gaudi estètic, la naturalesa, una nova forma d'entendre l'ensenyament, la Rosa Sensat. Rosa Torres seria la nostra Coco Chanel. La Rosa Torres tenia una manera molt particular de vestir, es podia posar pantalons, va ser una de les primeres en posar-se pantalons, aquest cavall, el Lau Garçon, una veritable moderna. Digue-li Garçon, digue-li moderna, digue-li dona no convencional. Va ser una de les grans tennistes del Real Club de Tennis de Barcelona i va participar als Jocs Olímpics de París amb la Lili Álvarez. Tenim a la Carmen Tórtola, bé, la gran ballarina, coneguda per les seves creacions exòtiques i perquè creava sensació allà on anava. Estava considerada la dona més atrevida, diabòlica. Veieu també aquest punt de la garçon, la dona diabòlica, la dona vampírica, la dona que amb les seves passions se'ls emporta a tothom. Això també és molt típic dels anys 20, també en relació als negres, al jazz, també, no? D'aquesta bestialitat, no? Situar-los en comptes de com a subjecte de ple dret, sinó com una mena d'infant o d'animal o de grans passions, no? Ella va ser una gran artista, una ballarina molt coneguda, amiga dels grans intel·lectuals de l'època com el Dalí, i va ser molt famosa perquè, per exemple, va inspirar la famosa marca La Maja de Mirurkia, és la Carmen Tórtola. Margarita Xirgu, és una de les grandíssimes actrius que han tingut mai, i és molt coneguda per banda de ser de les millors actrius que tenim, per haver tingut ocasió de conèixer i apostar per Federico García Lorca. Amb ell va fer Mariana Pineda i va apostar per ell quan era un jove poeta que no apostaven i es va exiliar quan va venir la guerra, però bé, és una grandíssima actriu. El New York Times ha dit fa poc d'ella que es va venir tant amb Lorca perquè tots dos eren homosexuals i ho havien de mantenir de manera oculta, no? També tenim a la Tecla Sala, que és una dona d'una gran religiositat, que practica allò que podríem anomenar
un capitalisme paternalista positiu pels obrers, en el sentit que va crear la fàbrica, la seva fàbrica a l'Hospitalet de Llobregat, amb supermercat, economat, infermeria, biblioteca, perquè els treballadors aprenguessin a llegir i escriure. I va ser una dona única, en el sentit de que no hi havia més dones que ella que dirigissin una fàbrica, no? Era una dona d'unes grans conviccions religioses i també d'un gran sentit de la responsabilitat social. Aquí tenim el centre Tecla Sala, que hi ha a l'Hospitalet de Llobregat, que és un centre cultural que existeix i que és l'antiga fàbrica que ella dirigia. I acabem amb l'última dona única, que és la dona, la Víctor Català, que segur que la coneixeu per Solitud. El Club Editor està reeditant molts llibres d'elles, llibres de contes, ja portem 3 volums. I ella es va canviar el nom de Caterina Albert a Víctor Català perquè quan va guanyar el Premi d'Olot amb l'obra L'infanticida, per cert, meravellosament interpretada per Emma Viladasau, doncs va ser tan escàndol perquè una dona no podia parlar d'aquells temes i per tant doncs es va canviar de nom i és una de les grans, dels grans noms de la nostra literatura. Ella té un llibre que es diu Mosaic, que està aquí, que parla d'una fàbrica. En aquest conte, en aquesta narració, parla de la serradora molí que hi ha al cap a l'extrem del meu carrer i de la que també he fet esment en altres ocasions. És una serradora molí que tric-trac, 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 de sol a sol, serra i mol imparablement, serra i mol per mi. En els registres oficials figuren com a propietaris d'aquesta fàbrica, els senyors A, B i C. Però això no és més que una de les tantes conviccions, com en el món d'en Sido, per escamotejar la realitat veritable. Els senyors A, B i C són unes excel·lents persones que paguen la contribució i el cànon degut a la subministració del fluid elèctric, que tenen cura d'engegar la maquinària de bon matí i d'aturar-la quan és l'hora, que miden la fusta que ha de serrar i massiquen el gra que ha de moldre. En una paraula, són els meus delegats, els meus procuradors, els que fan tota la feina material d'entretenir la meva serradora i en paga del seu treball es queden amb els guanys materials, amb les monedes d'argent que la serradora dona. Però jo sóc el veritable i únic propietari d'ella, perquè sóc l'únic que veritablement en gaudeixo, sense dispensi, sense esforç, l'únic que a mi abocalo descansadament i a cor que vols, cor que desitges. Per ells, la meva serradora molí serra i mol el que serren i molen totes les serradores del món pels dependents. Serra llesca des de pa beneït, mol a les farinetes quotidianes. En canvi, per mi, tritura generosament les preocupacions frívoles o estèrils de la jornada. Esdoguella rítmicament les hores, a fil de poesia, redueix el temps caòtic, informe, immesurable. La cosa monstruosa i paurosa, a porcions harmòniques, ponderables, suportables per a la meva migradesa i la meva fatiga crònica ancestral de pobre ésser humà. Víctor Català era una terratenent de l'Escala, parla d'una fàbrica serradora, triqui-trac, triqui-trac, com li destrueix les preocupacions diàriament. I bé, la veritat és que com totes les dones que s'imaginen la fàbrica, com la Dolors Montserrat, doncs són dones, igual que l'Anne Maris Barsenbach i la Ela Mallart, que veuen, o la Aurora Bertrana, veuen les dones més humils i intenten parlar de la seva situació, no? Això és així, la Solitud de Víctor Català, doncs la Mila és una dona pobra que està avesada en un destí, però nosaltres, les dones pobres de classe humil, doncs normalment no han tingut veu per explicar la seva pròpia història. Han hagut de necessitar la sororitat de dones en posició millor per poder-les explicar. Aquesta fàbrica és l'última protagonista, la protagonista gairebé anònima
que no apareix és l'obrera tèxtil, l'obrera tèxtil dels anys 20. Bé, per situar-nos, més del 75% de la indústria de mà d'obra tèxtil és femenina. I mirat, 1.000 homes, 3.000 dones, 2.000 homes, 6.000 homes. Si és el gruix gran de la producció tèxtil està en mans de les dones. La mecanització necessita mà d'obra poc qualificada i va ser ocupada per dones, més nenes que nens, també he mirat estadístiques, hi ha més nenes que nens, amb salaris inferiors als homes. Per tant, les dones porten el pes, però cobren molt menys que els homes, són sous complementaris inferiors i viscuts com a temporals encara que durin tota la vida. Aquella cosa de precarietat, d'això és una coseta per un temps, i acaba durant anys i panys i tota la vida, no? Significa per a moltes dones la jornada a la fàbrica, netejar cases, la feina domèstica, i els sectors més qualificats i més ben pagats, com la tintoreria i els acabats tèxtils, són ocupats per homes, i la filatura, cosidores de cases, són les dones, no? La llei protectora de dones i infants apareix al 1900 i prohibeix treballar els menors de 10 anys. I fa un permís de maternitat, no? Perquè què passava? I era una situació tan greu, la situació de la fàbrica, analfabetisme, desatenció dels infants. Morien del 25 al 50% dels infants, que es van intentar doncs, crear unes mica de lleis per millorar la seva situació, tot i que se saltaven bastant, no? Què passava? Que el permís de maternitat no comportava cap subsidi i moltes dones no l'agafaven i a més, fins al 1920 no hi van haver mútues que van crear els amos per donar una mica d'ajuda, no? I moltes dones treballaven a casa, al domicili, sense donar-li cap importància. És com una feina més que es portava a casa amb sous molt minsos, no? Que eren el que les cosidores podien agafar. Per exemple, anys 20, què cobrava un teixidor? 43 pessetes. La mare, per exemple, això seria el pare, no? 43 pessetes. La mare, ordidora, 26. La filla gran, 15. La filla petita, 11. I la setmanada laboral era de 46 hores, sense, sobretot tenint en compte això, no? Les cosidores obreres domiciliàries. Bé, jo vaig escriure aquest llibre, La memòria de l'aigua, una mica basant-me en la memòria viva, en el record directe de la vida a la fàbrica de la meva mare, del que està a les estadístiques, del que està als llibres d'història, però també, sobretot, el que està a la memòria de la pell, aquelles confidències de mare i filla a la cuina. Coses que no es diuen, doncs, per exemple, que tu treballaves a la fàbrica i si l'encarregat et demanava d'anar al despatx, doncs era un mal assumpte perquè sovint era perquè et volia aixecar les faldilles. Hi havia un assetjament sexual constant a les fàbriques perquè les dones tenien molt poc poder, no era en absolut l'època del Me Too i l'assetjament era constant. La meva mare, per exemple, treballava a la fàbrica 16 hores, netejava la casa dels amos de la fàbrica, cosia a casa i bé, era una vida molt dura. Jo, per una anomalia històrica, doncs, vaig néixer amb una mare molt gran i vaig rebre una educació dels anys 40 i a mi també em van treure de l'escola als 14 anys per entrar a treballar en una fàbrica, però la fàbrica ja no existia, amb la decadència a partir dels 60 de les fàbriques, em van posar a treballar en un taller de soldant peces d'estany. I, bé, per una sèrie de circumstàncies, doncs segurament pel fet de que ja vivia una altra època, doncs vaig lluitar sempre per estudiar i per poder escriure, que era la meva vocació, però va ser amb una cultura, allò que en diuen obrera, en la qual els pares i fills i els fills doncs esperen, els pares esperen dels fills que tingui la mateixa vida que van tenir ells, perquè tampoc coneixen cap altra. Doncs aquesta és una mica la xerrada que us volia oferir de les dones dels anys 20, que aquí està a la meva web per qualsevol cosa que vulgueu de mi, però explicar-vos doncs, bàsicament aquesta situació general dels anys 20 que es vivia en el món. Veiéssim aquest exemple tan potent del model de la Garçon, amb dos exemples
concrets de l'Anne Marie i la Ela Mallart, que ens anéssim a Catalunya, que descobríssim o recordéssim algun dels noms més característics. N'hi ha moltes més, eh? Sobretot dir-vos, jo us he dit només les que surten al llibre Dones úniques, però dones catalanes, europees i espanyoles i dels anys 20, doncs en trobaríem afortunadament moltíssimes per acabar fent un homenatge a les dones més anònimes, més pobres, més ignorades i que van tenir la paradoxa, com passa sovint, d'aixecar una indústria, de ser el pal de paller d'una indústria i no ser reconegudes. Moltíssimes gràcies, espero que us hagi agradat i per qualsevol cosa doncs em podeu contactar per la meva web. Moltes gràcies.